Bé, bona nit a tothom. Com és habitual, des de l'any 2012 que anem generant aquestes reunions per poder informar al municipi de quin és l'estat de treball de l'Ajuntament en quant a inversions, en quant a situació sobretot econòmica del nostre Ajuntament, per donar les habituals senyals de transparència que això comporta aquestes reunions, no? Poder expressar que la gent ens pregunti el que cregui inconvenient després d'haver sentit les explicacions de l'equip de govern en quant a la gestió del nostre Ajuntament. Pensem que és una proposta de transparència prou evident i prou clara. Deixant de banda de que, com és habitual també, les portes de l'Ajuntament estan obertes a qualsevol persona que pugui o que vulgui consultar absolutament tot, sempre tenint en compte la llei de transparència i la llei de protecció de dades. La reunió anirà de la següent manera per poder seguir unes pautes. El Jaume, com és habitual, i regidor d'Hisenda, ens explicarà l'estat de les xifres, dels números del nostre Ajuntament en quant a endeutament, recaptació i distribució dels exercicis tancats, en aquest cas 2014 i 2015, perquè tinguem una referència d'un a l'altre. Després el Santi Pellegrí ens explicarà una mica la situació com a regidor d'urbanisme de les inversions i quines les prioritats on invertim i per què destinem unes inversions i no unes altres. Ja en acabat tancaré jo mateix explicant les inversions dintre dels àmbits socials del nostre municipi i el per què uns àmbits més i uns altres àmbits menys, i us explicarem també situacions de la societat o del país que van canviant, que molts cops dificulten la gestió dels mateixos ajuntaments, no aquest tan especial. Sí, perdó, excusem a la Maite, que per motius professionals tampoc no ha pogut vindre. Si arriba ja pujarà, això perquè que quedi, que no està aquí dalt. Jaume, si et sembla, podem començar amb el tema econòmic. Bé, bona nit a tothom. Us passaré a explicar en aquest cas els tancaments tant de l'exercici de l'any 2014 i el 2015, perquè així també serà comparatiu, i també us explicaré el pressupost que hem marcat de cara al 2016. Bé, com cada any, la voluntat de l'equip de govern és ficar damunt de la taula o ficar davant de la gent el que hem anat fent durant l'any que s'ha tancat. A més hem afegit l'any 2014 perquè pugueu comparar-lo i el 2016. I amb tot això el que volem és demostrar la tendència que porta aquest equip de govern a l'hora de marcar primer els pressupostos i a l'hora de fer complir aquests pressupostos. Primer, més que res perquè ens situem una mica al poble que tenim, potser vosaltres ja, la gent ja ho sap, però hem tingut una evolució del 2011 fins ara al 2016 de 1.541 persones més. O sigui, en aquest moment el poble censats són 9.570 persones. Tal com us he dit, presentada la liquidació de l'exercici 2014 i també del 2015 i el pressupost. En dades a nivell consolidat, per tant, per incorporar-les, per tant, incorporar les dades de l'Ajuntament tant com les del Patronat. En aquest sentit, comentar que l'Ajuntament compleix amb l'objectiu de l'estabilitat pressupostària, malgrat que la corporació no compleix amb l'objectiu de la regla de despesa. Què vol dir això? Enguany
ens han descomptat del gasto el romanent de tesoreria. Quan parlo d'enguany parlo del 2015, de l'exercici 2015. Aquest romanent de tesoreria nosaltres l'hem anat utilitzant per les inversions sostenibles de l'Ajuntament, en aquest cas un exemple són els camins, i tal qual vam presentar el quart trimestre de l'exercici 2015 estàvem complint i quan vam presentar el tancament, la liquidació del 2015, l'administració ens diu que no complim. Nosaltres sempre l'hem utilitzat, aquest romanent de tesoreria, perquè l'estat d'endeutament que tenim, que estem per davall del 75%, o sigui, en aquests moments estem, ho veureu més endavant, al 58,19%, això ho permetia, o sigui, aquest nivell d'endeutament te permetia poder utilitzar el romanent de tesoreria. I així ho han fet d'altres vegades. Bé, ha canviat el criteri l'administració, perquè tal com dic, el quart trimestre me'l va acceptar i al presentar la liquidació ens ho van tirar enrere. Bé, continuant, ja en l'evolució dels ingressos, tal com veieu, el 2014, 8.646.000, el 2015, 8.264.000, i ara hem pressupostat un 8.195.000. Hem pressupostat aquesta baixada perquè tenim subvencions que de les diferents administracions no ens acaben d'arribar. Ja ho veureu també més endavant. És una de les coses que també tenim preparades. Pràcticament les administracions, les diferents administracions estatals, Generalitat i Diputació ens deuen 607.000 euros. Això no vol dir que no recaptem, o sigui, estem recaptant més, perquè ho entengueu, sobretot en els capítols 1, 2, 3 i 4, però no estem incrementant els impostos. Estem recaptant més per la millora de la gestió, per la millora de l'eficiència en el cobrament, però tal com veureu no estem augmentant els impostos. Bé, el que representa per habitant, l'evolució dels ingressos, tal com veieu també hi ha una tendència a la baixa entre 2014, 2015 i el pressupost marcat del 2016. Els principals ingressos d'on ens venen? Evidentment, els impostos directes és el principal ingrés que tenim a l'Ajuntament i d'aquí ens venen a través dels IBIs, tant el de rústica com el d'urbana, també dels impostos de vehicles i d'altres. Una dada, estem recaptant en aquests moments d'urbana, d'IBI d'urbana, hem recaptat 2.144.000 euros i d'IBI de rústica hem recaptat 497.000 euros. Són a destacar aquests impostos que també més endavant us ficarem uns exemples que veureu també com la tendència d'aquests impostos és a la baixa. Destacar també en impostos directes, que és l'impost d'obres, la pujada d'aquest 2015, sobretot també per les llicències de granges. Els ingressos destinats de despeses corrents, o sigui, que ens venen de Diputació, Generalitat i Estat, tal com podeu veure, també estan marcats a la baixa, tal com us havia advertit. Aquí vull fer una puntualització, sobretot en l'any 2015, del que són les transferències aquestes de capital i que us he anomenat ara a l'inici que cada vegada són menys o que cada vegada costa més que arriben. Bé, són 607.000 euros que ens deuen les diferents administracions. Aquí
destacar la baixada del 2015 en transferències de capital, que ha estat molt accentuada, moltíssim, ja ho veieu, i bé, el que us deia, no ens està arribant el que ens hauria d'arribar de les diferents administracions. Ja ho vam fer l'any passat, vam ficar un exemple tant de rústica com d'urbana, i en aquest cas és un habitatge, és un pis. Un pis aquí al poble, un pis mitjà de 80-100 metres quadrats. El seguiment des del 2011 al 2016, des que en aquest cas estem governant nosaltres, el que ha representat a la baixa, i aquí ho podeu veure, sobretot amb el valor catastral han baixat un 51,95%, va ser una demanda des de l'inici de la legislatura nostra, d'aquest Ajuntament i d'altres ajuntaments, perquè s'actualitzessin els valors catastrals, perquè no tenien res a veure amb la realitat. També han baixat la base liquidable un 24,85% i hem pujat, en aquest cas, un 21,53% el tipus, per continuar o per mantenir la recaudació, perquè al fer la baixada del valor catastral, evidentment, si no modifiques el tipus i depens d'aquests impostos, no deixaries de recaudar moltíssim menys. En canvi, nosaltres, tot i que ja veieu que hem baixat el que paga el propietari d'un pis, d'aquest exemple, nosaltres estem en aquest cas mantenint la recaudació. El mateix en un habitatge de planta baixa més 2. Hi ha pràcticament els mateixos nivells i, m'ho he deixat de dir abans, 2011-2015 en un propietari d'un pis se li ha reduït 27 euros, en 2011-2015 en un propietari d'habitatge de planta baixa més 2 se li ha reduït 82 euros. I el tema de la rústica. El tema de la rústica, hi ha un factor nou que molts pagesos i ramaders hem tingut aquest any 2015, que ha sigut la regularització, en aquest cas del catastre, per part del catastre, dels edificis nous que hi ha al terme municipal, que en aquest cas han aflorat com a nou patrimoni rústic. Clar, aquí, com veieu, també del 2015 al 2016, nosaltres preveiem una baixada d'un 21%. La baixada del 25,58 és del 2011 al 2016. Però per què tindrà aquesta baixada la rústica? Perquè afloraran aquests nous edificis per a aquesta regularització del catastre i això ens reportarà un major ingrés. Nosaltres aquest major ingrés el que fem és destinar a poder baixar el tipus impositiu de la rústica i, conseqüentment, baixar el que pagarà, en aquest cas, l'IBI de rústica dels propietaris de les finques i dels edificis. Entrarem a l'apartat de despeses. També, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, també té una regularització a la baixa. Traslladat a les despeses per habitants, doncs també reflexa el mateix que ho reflexava l'altra transparència. Bé, despeses per capítols. També destacar, en aquest cas, la despesa per augment, o sigui, la despesa en personal, l'estem augmentant.
La despesa en personal l'estem augmentant, però cal dir per què ho estem augmentant. Hem generat la plaça nova d'interventor. El municipi d'Alcarràs, tal com heu vist, estem en 9.500 i pico habitants, necessita la plaça d'interventor. Aquesta plaça l'han generat de nou. Hem passat a gestionar totes les activitats del Patronat d'Esports que abans les gestiona. Tenim també la plaça nova de tècnica de joventut, dues places a la brigada i 2 policies nous. Per això també, tal com veieu, hi ha un increment en el que és la partida de personal. En la partida de béns corrents i serveis, les despeses, bé, en aquest cas, al pressupost del 2016 hem reflexat una baixada per això que us deia, de que hem exterioritzat algun dels serveis que teníem exterioritzats. En aquesta partida hi va tot el que són serveis externs, reparacions, manteniment, llum, aigua i diferents altres despeses. També destacar, i això en acabat ja us ho farà i entrarà en aquest cas el Santi en les inversions reals, aquesta baixada, que en aquest cas aquesta baixada tan pronunciada també el 2015 ve per no comptar en la partida de 600.000 euros que està destinada a l'última fase del CAP. Passem a l'evolució de l'endeutament bancari. Bé, continuant, perquè nosaltres, en aquest cas, des que estem gestionant aquest Ajuntament, la línia sempre és a la baixa, doncs continuem en aquesta baixada. Del 2014 al 2015 hi ha una baixada de 336.000 euros i del 2015 al pressupost que hem marcat aquest 2016 hi ha aquesta baixada, però aquí hem de sumar la pòlissa que tenim de roda, que són uns 800.000 euros. Però encara que hi sumem aquests 800.000 euros, si la tinguéssim tota disposada, això pujaria 4.539.000 euros. I també continuaríem tenint una rebaixa de més de 300.000 euros si complim en el pressupost marcat aquest any 2016. Què representa per habitant? Automàticament se trasllada directament els mateixos inputs de baixada que portem per habitant. Ja ho veieu que de 2015 a 2016, comptant que aquests 390 amb la pòlissa tota disposada serien 474, continuaríem baixant 44 euros per habitant de reducció d'endeutament bancari. Important. Aquesta dada és molt important. És molt important perquè és en la que regeix l'administració central per, en aquest cas, intervindre o no en un ajuntament. Nosaltres també, des que portem la gestió d'aquest ajuntament, l'hem anat contínuament baixant. I ja veieu que del 2014 al 2015 ha baixat un 16,81%, i del 75 al 58 és una baixada d'un 16,81%, i si complim amb el que tenim pressupostat aquest any 2016, la baixada del 75 al 46,79 seria del 28%. O sigui, evidentment que tot va en relació al que us estic explicant. Això és molt important per no estar intervingut per part de l'administració, per tindre, a l'hora de poder tramitar alguna operació bancària, si nosaltres estem per davall de l'endeutament legal del 75% sobre els ingressos, també tenim unes bonificacions que són força importants de cara als ajuntaments. I l'endeutament total, a la baixa també. I en aquest cas, del 2014 al 2015,
en un diferencial de 525.000 euros, menys d'un endeutament total. Endeutament per habitant, igualment, continuen baixant i un diferencial entre el 2014 i 2015 de 64 euros per habitant a la baixa. Bé, i les conclusions. Reduït l'endeutament global, tal com us he dit, en un 8,44%, l'endeutament bancari també, tal com veieu, en un 6,46%, en un valor de 336.000 euros. Es compleix sobradament en la normativa d'hisendes locals i la llei de pressupostos al situar l'endeutament per sota del 75% dels ingressos, concretament el 58,19%, i el que reflexa és que la línia que en aquest cas portem la gestió d'aquest equip de govern és una línia contínuament a la baixa en aquest sentit de l'endeutament, contínuament a l'alça en la millora dels serveis i els equipaments, tot i tenir un deute de les administracions públiques en l'Ajuntament de més de 600.000 euros. Fins aquí. Jo ara li passo la paraula al Santi, que us explicarà el tema d'inversions. Sí, abans que comenci el Santi, abans m'he deixat d'esmentar-vos que quan acabem d'explicar-vos una mica la situació, evidentment donarem un torn de preguntes perquè puguem contestar absolutament qualsevol dubte que tingueu envers això i us contestarem en la mesura que puguem. D'acord? Santi. Sí, hola, molt bona nit. Bé, com bé us ha dit el Miquel i el Jaume, jo us faré un petit resum de les inversions que hem anat fent durant el 2015. A veure si me'n surto. Sí, aquí. Molt bé. Durant l'anualitat del 2015 vàrem destinar un total d'1.145.158 euros d'un pressupost de 8.264.000, que això suposa 122 euros per habitant. Aquí tenim les del 2014 i aquesta diferència, que abans també ha apuntat el Jaume, són els 600.000 euros aquests que vam rebre de la subvenció, que estem pendents de rebre de la subvenció del CAP. Per enguany hem pressupostat uns 50.000 euros més perquè suposem que tindrem alguna transferència corrent més que la de l'any passat. Bé, aquestes inversions han estat motivades per les diferents regidories segons les necessitats del poble. Necessitats que han estat per millorar infraestructures, com poden ser els camins, els accessos a polígons, etc. També per arranjar espais públics, places, carrers, parcs, per construir nous equipaments, els vestidors del camp de futbol, adaptar instal·lacions perquè siguin més eficients energèticament i incrementar la seguretat. Aquestes inversions es realitzen amb uns objectius bàsics, que són millorar la qualitat de vida en el municipi, dotar de bons serveis als ciutadans i ser el municipi referent del Baix Segrià. Per això, abans de passar a les imatges d'algunes de les inversions que s'han realitzat durant el 2015, us proposo que donem un tomb pels municipis propers i capitals de comarca per fer-nos una idea de quina quantitat destinen en el capítol d'inversions tots aquests municipis. Bé, nosaltres som aquí, com he dit abans, destinem 122 euros per habitant a inversions, al Almacelles 31,45, la capital del Segrià, que és Lleida, 58,03 euros per habitant, Mollerussa, una altra capital de comarca, Pla d'Urgell, 26,85, Tàrrega, 71,59, Alpicat, 65,18 i les Borges Blanques,
69,65. És evident que nosaltres, com a equip de govern, apostem per dedicar una bona partida a les inversions. Aleshores, podem afirmar que, malgrat no haver rebut cap dotació del PUOS d'uns 600.000 euros per 5 anys, des que estem en democràcia, no haver realitzat cap operació de crèdit a llarg termini i no haver pujat els impostos, podem afirmar que aquest equip de govern aposta per destinar una bona partida de diners en inversions, les quals reverteixen directament en el dia a dia dels veïns del poble. I com poden ser, ens veiem uns quants exemples, i després al torn de preguntes, si teniu alguna pregunta per saber quin ha estat l'import de totes aquestes inversions, no dubteu en preguntar-ho, que us ho direm. Bé, una d'aquestes inversions ha estat la rotonda de l'entrada del poble, carretera Balmanya. Els vestidors del camp de futbol. L'ampliació del cementiri. L'aïllament tèrmic del pavelló poliesportiu. La semaforització de la carretera Balmanya, l'arranjament de l'aparcament del poliesportiu, la desconnexió de la canonada de pluvials que teníem al col·lector de clavegueram, l'arranjament de la zona de les firetes, el lavabo a l'església, els accessos al centre major, la pista d'esquate al Parc de la Via, la plaça Ravaleta, la pista de pump track, també al Parc de la Via, i la portada d'aigua potable al polígon Polinassa. Bé, aquests han estat uns quants exemples d'inversions que hem fet. Si teniu alguna altra pregunta, al torn obert de preguntes, no dubteu a preguntar. Passo la paraula al Miquel. Bé, gràcies, Santi. Val a dir que les dades que el Santi us ha ensenyat, les dades comparatives entre municipis, es poden trobar a internet. Són dades que no fiquem nosaltres, sinó que les traiem d'una pàgina oficial, també la del Carràs. Per tant, totes estan en la mateixa situació i crec que és molt interessant poder veure una comparativa, sobretot de capitals de comarca, les quals reben unes facilitats d'ingressos pròpies de les capitals de comarca. Això no passa aquí al Carràs. Jo ara us faré un repàs de les inversions que s'han fet durant aquests 5 anys, que també aquest últim any, aquest 2015, i per veure l'evolució sobre els ingressos o on destinem els diners dels vilatans en quins àmbits de la societat i en quins àmbits de mobilitat ciutadana, de l'àmbit social, l'àmbit de l'esport, a tots els àmbits que repassarem, que és on s'acaba de veure la política que seguim des de l'equip de govern, que és la nostra intenció. Això que veieu aquí és l'evolució en seguretat i mobilitat ciutadana, això vol dir policia local, càmeres de seguretat, tot el que està vinculat amb la seguretat ciutadana. Veieu que l'última escala és la mitja de la inversió durant els últims 5 anys, per tant del 2012 al 2016, que és tenint en compte que el 2016 és el que hi ha pressupostat, i això fa que aquest àmbit, per exemple, ha tingut un increment d'un 18% durant aquests 5 anys.
l'evolució de la inversió vinculada amb la seguretat per nosaltres és primordial per poder mantenir una bona convivència i un estat confortable en el dia a dia dels nostres vilatans. Tenim també l'àmbit de medi ambient i parcs públics, que també són claus per millorar la qualitat de vida perquè donen una millor mobilitat i uns millors serveis en quant a carrers, parcs, places i d'altres infraestructures. Doncs això ha pujat del 2012 al 2016, la mitja ha estat de 214.000 euros anuals, per tant és un 157% en increment d'inversió en referència al 2011. L'altra és l'evolució amb els serveis socials, que és un altre dels paràmetres claus per millorar la convivència, tot el que invertixes en afavorir famílies amb necessitats, en donar serveis que millorin la convivència, doncs això fa una millor qualitat de vida i aquest àmbit ha augmentat un 127%. L'evolució de l'educació, en l'àmbit de l'ensenyament, aquest ha evolucionat un 14%, ha augmentat un 14%. Aquest és l'àmbit que menys competència té l'Ajuntament, depèn del Departament d'Ensenyament, i algunes d'aquestes partides, evidentment, són les escoles que s'han anat creixent del Saladà, les noves fases que han anat executant per fer més gran l'escola i adequar-la a les línies que pertocaria. Això ha fet, entre això, i aquí també hi hauria l'augment de partida pressupostària que hem destinat a les AMPEs per cada alumne que hi ha a les escoles. Això als voltants d'un 14% ha incrementat. L'àmbit de la cultura i el patrimoni històric, biblioteca, festes, en general oci, això ha augmentat un 31% des del 2011. Des del 2012 al 2016 hi ha una mitjana d'una inversió de 838.000 euros. I això ha fet que augmenti un 31%. És molt important també aquesta partida, el tema de la cultura i el patrimoni ens situa dintre del nostre petit territori, dintre de la nostra subcomarca, com a capitalitat del Baix Segrià. Creiem que un poble que desenvolupa força la seva cultura i sobretot el seu patrimoni agafa prestigi dintre dels pobles dels voltants i això ens dona al final una millor qualitat de vida també. L'altre és l'àmbit de l'esport, és molt important perquè és on també generen moltes activitats pels nostres fills, per tant també és una part del futur i del benestar de la salut de les persones que el practiquen, tenint en compte que invertim de mitjana aquests últims 5 anys 780.000 euros en aquest àmbit, hem augmentat del 2011 ara un 44%. Perquè en siguem una mica més conscients en quant a dades. El 2011 hi havia 8 entitats, 8 clubs entitats practicant esport dintre del patronat, el 2011 amb uns 394 usuaris. A dia d'avui no n'hi ha 8, n'hi ha 18 entitats practicant l'esport i gaudint d'això amb uns 600 i pico d'usuaris. L'àmbit important, un dels nostres motors econòmics, l'evolució de l'agricultura, ramaderia i pesca, pesca aquí no gaire, agricultura i ramaderia en quant a infraestructures i camins, hem invertit uns 495.000 euros de més de lo que s'invertia el 2011, això fa que s'ha incrementat la inversió en aquest àmbit un 87,3%. Pensem que en aquest àmbit és molt important perquè és un dels motors econòmics que molta gent del poble hi viu, encara que sigui de manera indirecta. Tots sabem que si aquest sector va bé, el Carràs durant l'any no té molta més activitat. La evolució del comerç i el turisme, un altre dels puntals del nostre municipi, la mitjana d'inversió és de 75.000 euros durant els 5 anys, de mitjana anual 75.000 euros, això ha fet augmentar als voltants d'un 39%. Aquí veureu, per exemple, que l'any 2014 té un augment molt important, és quan incidixes amb sobretot la Fira del Rebost, que fas la inversió de les carpes i vas intentant promoguent aquesta fira, que després aquestes inversions ja tens fetes i els anys consecutius no aporten tanta despesa. Així també passa aquesta previsió d'aquest any 2016. Insistim que el 2016
és una previsió. Molt bé. Fent una mica de resum d'aquests àmbits, tots els àmbits que us he estat explicant han tingut un augment d'inversió. Jo, si tornem una mica enrere, que és un esment que també ha fet el Jaume abans, doncs, si analitzem la gestió d'aquests anys, també d'aquest 2015, que és el que us venim a explicar de com s'ha tancat, doncs baixem impostos i això és molt clar. Una de les coses que és més significatives i que la gent li dona a entendre que paga menys o paga més, doncs és l'impost principal que rep l'Ajuntament dels ciutadans del poble, que és l'IBI, tant de la rústica com de la urbana. I això ens deixa una evidència, i això només cal mirar els rebuts. D'aquí els exemples que hem tret de l'Ajuntament, del que paga la gent. Per tant, aconseguim reduir l'endeutament de manera significativa, tancarem el 2016, si no hi ha novetats, al 58%, siguent conscients que quan vam agafar les regnes de l'Ajuntament estava al 110% aproximadament. Estàvem fora dels límits legals que ens marcava l'Estat per ser intervinguts. Doncs ara estarà al 58%. Per tant, reduïm endeutament, baixem pressió fiscal. Paradoxalment, totes aquestes inversions o totes aquestes evolucions que us hem explicat augmenten significativament les inversions a tots els àmbits de la cultura, del patrimoni, de l'agricultura, d'esports, en tots els àmbits socials i amb el teixit associatiu. I això és difícil, és cert que és difícil, però ens agrada poder-ho explicar perquè precisament ens suposa també molt esforç i donar a entendre de la bona gestió de tot un equip de govern, de que cada regidoria sigui conscient del seu àmbit, que cada regidoria en consens pugui decidir cap on invertir els diners que té cada regidoria. Doncs això és una bona feina i ens dona moltes més eines per poder ser molt més incisius en com destinem els diners dels nostres ciutadans. Doncs explicant-nos això, la dificultat, vull que també s'entengui de la dificultat de poder gestionar d'aquesta manera un ajuntament amb la situació actual. La situació actual és molt més complexa que fa uns anys. La situació de la Generalitat, tots sabem per les notícies i pel dia a dia de com està la Generalitat de Catalunya i en quina situació està l'estat espanyol envers la Generalitat. Això fa que les dificultats dels ajuntaments, dels ens locals, no només d'aquest, de tots, de poder rebre el que realment li pertoca, doncs cada vegada es fa més complicat. Per fer-vos una mica de relació dels 607.000 euros que us ha comentat el Jaume, que l'Estat encara ens deu, en quant a subvencions. Una cosa són les subvencions que ens deuen, per exemple, de la Diputació, que accedeixen a uns 118.000 euros, que aquestes subvencions tarden més, de la manera que les justifiques o que et fiquen coses més meticuloses per poder-les justificar. Doncs hi ha una cosa molt important, que són el fons de cooperació local, que això ve de la Generalitat, que ens deuen, per exemple, n'hi ha uns dependents de 141.000 euros, que pensem que vindran aviat, això és el que ens marquen les pàgines de l'Estat, les pàgines d'internet, però hi ha el fons de cooperació local del 2013, que ens deuen 115.000 euros, fons de cooperació local del 2014, que ens deuen 70.000 euros, fons de cooperació local del 2015, que són 132.000 euros. Doncs perquè entengueu que gestionar un ajuntament, quan tu fas un pressupost, que totes aquestes inversions que saps que et pertoquen i que t'han d'arribar, tu amb un pressupost les fiques i en contra d'aquests ingressos hi afrontes unes inversions que després hem de vetllar per executar de la manera més ajustada possible, perquè després si ens passa alguna cosa d'aquestes no ens agafi havent fet més despesa de l'habitual. I això és una mica no el que ens ha passat, sinó el fet que aquest any el Ministeri d'Hisenda ens envia una carta i ens diuen que complim amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària. L'Ajuntament d'Alcarràs compleix amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària, però la corporació no compleix amb l'objectiu de regla de gasto. Tenim un objectiu de regla de gasto, no el complim perquè precisament l'Estat, no ha acudit amb les seves obligacions envers els ajuntaments, i l'altra, que els romanents de tesoreria van canviar el criteri amb el moment del tancament de l'any. Cada 3 mesos l'Ajuntament passa dades al Ministeri d'Hisenda i a la Sindicatura de Comptes de la Generalitat, de manera duplicada.
Fins a tancar el quart trimestre es feia servir un criteri i complíem amb el criteri. Quan vam fer el tancament de l'any, doncs al cap d'uns dies, el tancament dels 4 trimestres, van canviar el criteri en quant al romanent de tresoreria que us explicava el Jaume. I això ens ha fet que ara estiguem fora de l'objectiu de la regla de gasto. Això no té una altra situació i una altra solució que sentar-nos a l'equip de govern i envers el pressupost del 2016, que aquí us plantegem a les gràfiques les despeses que tenim previstes de fer, doncs anirem traient les partides a poder solventar aquests 200 i pico mil euros, que si no féssim res, possiblement tampoc no acabaries gastant. Un pressupost, siguent conscients que és un pressupost, que és una previsió i que molts cops, sempre, i no l'Ajuntament d'Alcarràs, sinó tots els ajuntaments, fan modificacions pressupostàries perquè durant l'any vas tinguent alguna situació d'alguna inversió d'urgència que has de fer per un interès general i això fa que d'altres despeses les deixes d'executar. Doncs el que farem ara és definir ben bé el pressupost del 2016 i a final perquè al final del 2016 complim amb la regla de gasto, que en base al canvi de criteri de l'Estat i en base al deute de les subvencions doncs ens han fet estar en aquesta situació, que no és extremadament negativa, sinó que amb una gestió aquest any es pot tornar al seu lloc. Sobretot si us heu fixat en el que us ha dit el Jaume, amb les previsions d'ingressos, ja hem set una mica més previsors i els han ficat per sota del que habitualment ficàvem per intentar de compensar tot aquest moviment. Una mica per ficar en situació el municipi. Aquestes reunions també han de servir per poder explicar el que fem i amb aquest any com hem de ser capaços de gestionar la situació actual. Hem de ser molt curosos, això no ens passaria, com us he comentat, si l'Estat també amb les seves obligacions poguessin acudir. El fet que abans comentava també el Jaume amb el tema de les inversions, que recaptem, que a vegades és una cosa que es confon, recaptem més però la gent paga menys, el fet que recaptem més, sempre parlem en àmbit general de tot el municipi, quan parlem de xifres genèriques de tothom, que no vol dir que recaptos més a títol individual. Si recaptes més pot ser perquè la feina de recaptar els impagats ha estat més eficient. De fet, aquests últims 5 anys, recaptant la gestió dels impagats, hem estat capaços de recaptar 400.000 euros. Això ens ha fet mantenir un ritme de recaptació molt i molt positiu. I això ens ajuda, per exemple, aquest any 2015 la recaptació ha estat molt important d'impagats, que accedeix a crec que 154.000 euros. Doncs això de la recaptació dels impagats, el fet que hi ha com més moviment industrial al municipi, més moviment econòmic, que la gent faci més granges, són més permisos d'obres, tu vas recaptant de moviment del municipi. Però no vol dir que la gent que no fa cap activitat de més o que no té cap moviment econòmic doncs pagui més. La gent pagui menys, que això és una de les tasques que fem com a equip de govern, intentar, degut a l'elevat preu que tenim dels IBIs, intentar que cada any sigui una progressió de reduir aquest impost dels IBIs, que és el més important que rep l'Ajuntament, per tant ho hem de fer de manera progressiva. Si us fixeu en els vostres rebuts, cada any us han baixat a partir del 2011, de la urbana, als voltants dels 2 o el 3%. I això és una de les coses que fem, un dels exercicis que fem abans de fer el pressupost del nostre Ajuntament. Doncs fer un incís amb aquestes 3 coses que són molt importants, doncs ja us tornaré a repetir, és el fet de reduir endeutament, baixar impostos, pujar els serveis. El de pujar els serveis és molt important, perquè això ens dona qualitat de vida al municipi. El poder tindre disponibilitat i possibilitat als nostres fills, a la nostra gent gran, amb activitats, doncs això és necessari per mantenir una convivència adequada al nostre municipi. Una de les coses que té el nostre municipi, i això ho hem de tindre en compte, i nosaltres és una de les coses que ens fa més respecte, perquè hem de ser molt curosos a l'hora d'invertir en els àmbits que decidim invertir,
i de fet ho decidim així perquè tenim el municipi que tenim. A dia d'avui el Carràs té 900 habitatges buits pendents d'ocupar, que no vol dir estructures a mig construir. Quan parlem de 900 habitatges, als voltants dels 900 habitatges són habitatges buits pendents d'ocupar. Això ens fa estar molt alerta en el sentit de que tenim unes possibilitats de creixement molt grans i amb un termini de temps molt curt. I això fa que la capacitat de reacció d'un ajuntament o de la gent que gestiona un ajuntament ha de ser molt atenta, perquè hem de ser capaços de donar serveis a qualsevol creixement que sigui desmesurat o que vingui amb possibilitats de créixer en un temps molt curt. I nosaltres hem de ser capaços de donar serveis de neteja, de prestacions de tots els àmbits, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit de la cultura, en tots els àmbits. I això ens fa estar molt atents. De fet, nosaltres estem en aquesta situació, però hem de ser conscients que aquest creixement hi ha moltes capitals de comarca que no el tenen. I nosaltres ens trobem en aquesta situació. La comparativa que us ha fet abans el Santi, dels altres municipis, tret d'Almacelles, crec recordar que tots són capitals de comarca. Nosaltres estem en una situació que necessitem donar uns serveis que són propis d'una capital de comarca, però en contrapartida no rebem els ingressos propis que té una capital de comarca. Per tant, estem en una situació bastant especial i això ens fa estar molt atents i hem de ser molt curosos. I creiem que, degut a aquesta situació, un dels àmbits importants que hem d'invertir és en l'àmbit social, que és el que creix un 127%, en àmbits que ajudin a millorar això, la convivència, la qualitat de vida. El teixit associatiu en aquest àmbit és molt important. El teixit associatiu és de les millors eines que tenim al Carràs. Tenim un teixit molt potent i que ens serveix per integrar, per fer activitats, per col·laborar amb l'Ajuntament amb que aquestes activitats tinguin menys despesa. Per nosaltres és una de les eines que s'ha de cuidar més en aquest municipi. Jo, ara si us sembla, passaríem a les preguntes i que us puguem contestar tots els dubtes que pugueu tindre. Siguem conscients que el dels números és molt farragós a vegades. Crec que amb les gràfiques és més entenedor i d'entrar més pels ulls amb la situació que està. Aquestes dades estan a disposició de qualsevol persona que vulgui vindre a l'Ajuntament, sempre que respectem la llei de protecció de dades. L'Ajuntament és la casa de tots, està oberta per tots i els regidors estan al servei de tothom per atendre-us qualsevol pregunta que pugueu tindre i els treballadors de l'Ajuntament, totes les dades que us puc donar com a ciutadans, doncs les rebreu. Nosaltres fem tota aquesta feina per poder fer l'Ajuntament més transparent, perquè la gent el pugui conèixer de la manera més clara possible i que aquest feedback entre la gent i la gent que estem ara al capdavant de l'Ajuntament al final ens aporti més beneficis. Que nosaltres estem oberts a rebre propostes, solucions, iniciatives. De fet, moltes de les coses que han quallat i han millorat en aquest poble també han set iniciatives de la gent del municipi que ens ha fet arribar. Nosaltres el que volem és millorar la qualitat de vida dels vilatans amb els diners dels vilatans, l'únic que fem és gestionar, i volem generar oportunitats també amb el món de l'emprenedoria, amb el món de la joventut. Tota aquesta feina esperem que tots aquests recursos que venen dels impostos dels ciutadans els puguem gestionar bé. Si teniu algun suggeriment o alguna proposta també estarem oberts a rebre-les, si no ara, en qualsevol moment. Si us sembla, donaríem un torn obert de paraules, de preguntes, contestarem. Les preguntes no les convertirem en un debat, preguntarem, contestarem i si es vol tornar a repreguntar, però no les convertirem en debat per donar oportunitat a tothom que vulgui preguntar alguna cosa més. Us sembla que comencem? Hi ha algú que vol fer alguna pregunta? Ha quedat tot molt clar. Bé,
Doncs si us sembla i d'això, ja us torno a dir que l'Ajuntament està obert per tothom que vulgui preguntar o que vulgui fer propostes també, que també les rebrem molt gustosament per poder-les tirar endavant i fer millorar encara més el poble. Moltes gràcies a tots.